I efectivament, doncs una violència estructural que a més ve d'una cultura patriarcal de mil·lennis, no ho acabarem això en dos dies, això ho sabem, però sabem que per fer-hi front el que hem de fer és fer xarxa amb les entitats, amb les persones, amb les institucions, organitzar-nos per resistir, però per afirmar la nostra alegria de viure i el nostre dret a anar de festa a l'hora que vulguem, vestint-nos com vulguem i a fer el que vulguem amb les nostres vides sense que ningú ens jutgi per això. Tenim dret a sentir-nos segures a tot arreu, a casa nostra, a la feina, al carrer, a la plaça, sortint a la nit, a tot arreu. Tenim dret a sentir-nos segures i que ningú ens qüestioni per això. Des d'aquesta afirmació de la vida seguirem treballant, conscients de que no podem ser autocomplaents, que queda moltíssim per fer, i a la ciutadania, a les entitats i al moviment feminista us demanarem que ens exigiu sempre molt més, que tot allò que puguem fer des de la institució ens ho exigiu, perquè efectivament aquesta és una de les pitjors violències i més estructurals que tenim a casa nostra, i perquè ens volem vives i perquè no volem que assassinin ni a una més i perquè no volem que ningú pateixi cap violència i perquè no és no, doncs crec que hem de fer molt més i estarem sempre disposades a treballar colze a colze amb les que esteu en el dia a dia, perquè tots els dies han de ser un dia contra la violència masclista i no només el 25 de novembre.